Hola, ara us explicaré com crear una tasca de preguntes. Anirem a crear, a pregunta i que s'obrirà el mateix de sempre de les tasques. Aquí és on heu d'escriure la pregunta i us dona dues opcions, o que el nen s'hagi de contestar una resposta breu o que sigui de l'elecció múltiple, cert, fals, sí, no. Vale? Que vosaltres decidiu. Haurem de posar i que ells hagin de respondre de forma breu. Aquí a la dreta teniu els alumnes es poden respondre entre ells. Ho podeu desactivar perquè ells no poden contestar i els alumnes poden evitar les respostes. Això també ho podeu desactivar o activar el tema matemàtica, coneixements, també la podeu deixar en blanc. La nota, no cal la nota, i es crearà la pregunta dintre la matemàtica.